contribuir a la recuperació d'una varietat autòctona de la maduixa i descobrir pel camí valors tan importants com la paciència, el respecte o la perseverança. Això és el que fan des de fa uns mesos els menors interns del Centre de Justícia Juvenil del Segre del Departament de Justícia de la Generalitat, on a través de tallers de jardineria conreen 200 plantes de maduixes originàries de l'Horta de Lleida amb un compost que els mateixos produeixen. És un reportatge que ha realitzat els nostres companys Cristina Capdevila i Josep Cambrai. Estem en un dels 7 centres educatius de justícia juvenil que hi ha a Catalunya, aquí al Segre. I aquí, quan un nano d'aquests entra en un centre educatiu, la formació és clau per la seva rehabilitació i, a més, és la porta d'entrada en el mercat laboral. Per tant, és molt important l'educació i la formació que es donen en aquests centres. Entre els diferents centres de Catalunya hi ha diferents tipus de tallers. És important que a través d'aquests tallers es pugui obtenir un certificat amb el qual surts amb un títol d'auxiliar, auxiliar ja sigui jardiner, o auxiliar en hostaleria, en construcció, en llauneria, perquè clar, amb això es permet anar a buscar feina doncs, a l'exterior amb un títol oficial que aquí s'expedeix a través del FIRE, que també forma part del Departament de Justícia de la Generalitat de Catalunya. Llavors, és molt important doncs, poder portar a terme aquesta formació i educació reglada. Els nanos són centres de 14 a 18 anys d'entrada, es pot allargar si la mesura s'allarga. De 14 a 16 anys han de fer formació reglada del Departament d'Ensenyament, o sigui l'ESO, d'entrada. A cada nano se li fa una mica el trajo a mida, en funció de les seves necessitats, les seves característiques. Per tant, es posa tot un equip de professionals a treballar per ells i a cada menor se li designa un tutor educador que, per tant, mirarà que el programa que es porti a terme, que s'ha establert per aquell menor, es pugui portar a terme de manera positiva i, per tant, que evolucioni favorablement. A dins del centre el que procurem és que ells agafin sobretot hàbits prelaborals, que s'acostumin a treballar amb constància, coses a vegades molt senzilles, com anar amb les mans fora de les butxaques o deixar les eines fora de les zones de pas perquè no es facin mal o es puguin fer malbé. I òbviament després treballem la part més tècnica, no? Quines són les parts de les plantes, coses que a vegades poden semblar molt, molt òbvies, però que sempre els hi acaba sorprenent, no? Quan un no està més avesat amb això, no? Com creixen, com es reprodueixen, com mantenir-les, quines són les malalties que poden tenir, com solucionar-ho. I sempre intentem també donar-hi aquest aspecte més... d'intentar protegir la natura, d'utilitzar productes que no siguin químics, que no facin mal bé l'entorn. No m'atreviria a dir cultiu ecològic, però sí que intentem això, respectar al màxim tot el que són aquests principis de respecte i de sostenibilitat cap a la natura. Llavors, enguany hem iniciat un projecte amb l'Ajuntament de Lleida, una col·laboració que tenim amb ells, que el que fem és intentar reproduir la maduixa autòctona d'aquí de lo que és el Segrià, que s'havia cultivat antigament al Segrià. És una maduixera, l'hem reproduït per divisió de mata. La planta podria treure uns estolons i podríem tallar l'estolons, seria com una tija que sobresurt i que serveix per anar ocupant més espai. En aquest cas no ho hem fet per estolons, ho hem fet per divisió de mata i ara ja estem veient que comencen a florir, comencen a treure les primeres flors i d'aquí sortiran les maduixes que esperem que siguin una mica diferents a les que podríem trobar al supermercat, no? Que és aquesta la gràcia, és potser una maduixa no tan cridanera a nivell visual, però sí que a nivell de gust és més aromàtica, té una carn una mica diferent, és més, potser no és tan carnosa, però és dolceta, té un punt àcid també, però sense ser excessiu. Llavors, estem una mica a l'espera de que continuï el procés i puguem veure com evoluciona. Jo llegué aquí con... no tenia muchas ganas de estudiar. Al principio me quejaba el coordinador siempre de que no quería hacer aula. Entonces, como tenía 16, a mí me ofrecieron hacer un PFI de jardinería. Y me lo estuve planteando durante unos días y vi que era mejor hacer el PFI de jardinería, estar fuera de la calle y no estar siempre en el aula. Y me convencí, me empecé a sacar el PFI de jardinería.
aunque por la situación judicial no puedo salir a hacer fuera las prácticas, saldré con la teórica y fuera ya me haré las prácticas si puedo y así entenderé el curso del PFI. Me gusta mucho la jardinería porque estás al aire libre y valoras más en cuidar las cosas porque cuando no tienes nada, si no has trabajado con ello, pues como que te da igual si están mal o no están mal. Pero cuando te pones a hacer jardinería, todo tiene un esfuerzo y pues como ya sabes cómo es esto, pues no te gustaría que lo rompiesen ni nada, te gustaría cuidar más a las plantas y todo lo que es la naturaleza.